Bueno, és que les rajoles sí que feien unes ratlles, però allò... Sí, i això sí. Expliqueu, no? Vaig a parlar, si sí, se va gravant. Sí, que a la pèrtica que n'hi havia 100 rajoles, aquests dibuixos. Els mateixos dibuixos en rajola. Sí, en rajola, el que ara no em recordo on. Però en rajola en... En rajola basta, rajola d'aquella d'antes, de... Però d'alguna era o...? D'alguna era, d'alguna ceràmica d'estes era. Antes eren eres. Sí. I ja veurem aquí. I això en pedra picada també diràs que a vegades n'hi ha vist. I on ho veus, en pedra picada? No, no sé, en pedra picada. Està? Sí. En pedra picada, però seran una de les pedres reones. Aquesta està feta meua. I va posar un fierro. Com se diu cada cosa? O això, una clavija. En vez de hebilla, en vez de hebilla, pues és una clavija que s'hi ha de posar. O sigui, les dos anses, estes, i esta, que és la que veig al mig. Molt bé. Llavors passes i cada clac. Allà on també tinc unes altres que hi va només un botó. Això és per compte d'illa, eh? Per compte civella? Sí. Però aquí no en tens cap d'altre, si ets el botó. No, la tinc dalt. I l'altra més antiga, què diu? No, la més antiga no la tinc. Aquesta la n'hi he buscat, la n'hi he buscat. Bueno, és igual, ara després anirem. La n'hi he buscat. Tens això? Per curar. Ho feien servir per curar. Sí, per com? Ah, és tu, mira, mira, no pegues, tu vols veure. I això de dins és el pare. Aquí ja m'hi feia molt troc, i això era per curar. La vileda, totes aquestes que surten ara, posen això. I ara m'hi feia un forat, i pegava, i vaig treure el teu oli i n'hi sembra. Com se diu, que són de diversos tipus, les carabasses? Sí, és de tot, de calendària. Sí. Les que estan els pastissets. Molt bé. I les altres? Llavors les altres són ja més de vista, aquesta li vaig llevar, la vaig obrir per treure-li les llavors. Però tenen noms? No. Jo no n'hi sé. I se fan servir per alguna altra cosa? No, aquesta no. La que feia servir per una altra cosa era aquesta. Aquesta se solia fer servir per a dur-hi vi o oli. Antes era que les portaven, ara t'ho dic jo, els pastors, i això era per l'aigua. També la feien servir per vi. Aquesta sí, aquesta tenia un significat. Una vegada s'asseca, ja es queda buida. Aquesta encara més. Llavors ho lligaven per aquí, i s'ho... penjaven, com una pintora. El que jo em guanyo és la llegarà com a vista, variació. Esta, que és molt rara. Ui, esta sí que no n'hi havia. Esta me la van donar a Tortosa. Veritat. No n'hi havia mai cap. I ara, quan jo vaig treure allò, ja guanyo molt tipus. Com? De què era la fesa? Amb embut. I com ho fem? Per posar dins una botella, això. I llavors aquí, tallada així, tiràvem el vi aquí. Al revés. I servia d'embut, fora de baix. Esta encara en tinc una jo de tallada així, que n'hi he fet servir. I això no està, que no ho tens penjat. Doncs ja ho té, però... Ei, que cau tot. Però... Esta és la que se va trencar, que era molt fineta. El que passa és que la he de pegar. Ahir n'he tingut un fart per treure-la, perquè clar, estan dins. Pues hi ha coses que... Això qui la va fer? Qui la va fer? Qui la va fer? Doncs no ho sé, si deuen vindre de la... Qui la va fer, per disparar. De la part de... Això com ho feien? En un gabinet? És un gabinet. És un gabinet i és de boix. Sí, ha de ser sempre de boix o...? Se pot fer el que sigui, però el més pràctic ja és el boix. I més bo de treballar i més bonic. I qui s'encarregava de fer-les? Doncs bueno, això quan s'anava a guardar el porc. Sí. A guardar el porc. El que portava el ramat del ganado, pel porc sempre tens un rato de temps. I un s'entreté. Té que ser així. Hi ha un dibuixet molt fi, però claro, jo ara no el guipo bé. Los ratos que estaven llicenciats, guarda. A qualsevol sombra, doncs, mentre el ganado estava per aquells endurials,
Esta era molt fineta i vaig dir, ui, doncs l'he de pegar. I ja no me n'havia recordat més, està dalt de tot, eh? I d'això, però jo dic, això és boix. És la millor fusta que hi ha. Llavors... Això com se diu? Això és la batalla. Molt bé. I de quina fusta està feta? Això és de TA, de nusos de pi. De pi, perquè si no seria, se desgastaria més, no? Sí, desgasta més la vora. I en què està enganxat a dintre? Pues... Sí, no. Això és de sepell. Com? De sepell. El que hi ha aquí dins sí. És d'una planta que es diu sepell. Vaja. Sí, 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 el sepell. Llavors està el sepell i la família del sepell, que és el bruc. El bruc que fan les pipes sí. I tot allò. És fort. És molt forta, el sapell. Vaig-te-te. Això és d'un tronxo de pi. Del que després que es podria... La que diu que va fer el seu iaio, quina era? Pues... Podria ser... És, totes. Tenen que vindre de... Les dos, que no sé més. Sí, dels meus iaios... Perquè ell ja tenia moltes d'esquelles. D'on eren els iaios? De Bel. I quins cognoms tenien? Del Mar dels Calderers. No, però l'apellit, vol dir. Sí, eren del Mar dels Calderers. Martí. Era la de ta mare? Sí. Uns masos que hi ha pujant de Caravel, els primers que es veuen allà a l'esquerra, que hi ha unes barraques de Rossell de Caravel. Pujant de Caravel. Els escardones no són, no? Que s'hi pot anar per molts puestos, ara. Que aquest mar no se l'ha quedat on corria, ara. Se'l va quedar amb un gos. Si este mar se l'ha quedat... A veure se'l podria salvar. I per Morella també. Ah, sí? Per Morella també? A veure, si va per Morella? A veure, no sé. Si en cas s'ha entrat a la Pobla. Per la Pobla. A veure, no sé. No pot dir que no. Bé, aquest mar que diu ell... Però volia treure per ensenyar-lo. Que va anar aquí segur que ell. Podràs? Se m'ha quedat un metge que va morir ara per poc. Llavors? Sí. Un tal Juanito, com diuen? És que està molt sec, això. Guimera. Martí Guimera. Això va... Això és de pi. Això, diguéssim, el batall és de pi. Sí. És melis del pi. Melis. I llavors va la corretxa aquesta, que és el que va per dins de l'ansa, d'aquí dins de l'esquella. A veure, que no veia. La veu? Sí. I llavors hi posa el passador este, se passa l'ansa per allà dins... I s'enganxa en això, com se diu això? I torna a passar aquí al passador, a la clavija esta. Com se diu, passador? Un passador, un passador, i diem nosaltres. Igual no ho és de boix, d'això, de... Jo no ho dic, que no ho he dit. Aquesta part d'aquí, com se li diu? Home, això és la revola, i diguem que em sé jo, no ho sé, no tinc idea. I tot això d'aquí? Tot això d'aquí és la hebilla. Lo collà, un clau que ara està rovellat, per això quan és groguet és molt bonic. Quan ho porten lo ganado, de repregar pels coscolls i tot això, se fa lluent. Se fa lluent i és molt bonic. Anem a tornar a la Monta Vicent. Ai, ha de fer la més costosa, eh? Però dic, ja no té com el temps. S'ha de fer un passatge. Ah? Que el capellà pot batallar a l'esquella. Això què se diu, batallar? Batallar. Que és posar-li el batall? Sí, clar. A veure si ho heu de explicar jo. I és que això tira igual. És igual. Allà on tens això? Veus? Això què és? Això és un... Bueno, això és un quart de... Ah! Ah! Aigue! Quan hi haurà alguna per batallar ja ho tindrem a buscar. Ojo, eh! Ja farem alguna de les nostres. A veure, explica. Això antes anava aquí en un tap de suro. Què va, de casa no? Suro. Molt bé. I en un forat al mig també en un tap de fusta. Molt ben arreglat, té un tipus de clavija d'estes, però sense el gruixet d'este aquí a davant, en tipus de tap. La paletilla, per poder-lo agarrar, en tipus de tap. El suro, i això era per portar oli, quan anaves pel port. Sempre. I tenies de sortir. I encara que topessis en algun lloc,
com no es trencava. És que en aquest temps no hi havia de botellers, com ara hi parli. I això d'on es penjava? Això pues, ho solíem portar penjat així una mica a la motxilla. A la motxilla mateixa, però... La motxilla d'antes. Llavors hi té un altre, que no l'ha portat. Però què tal? Aquest que fa, eh? Un que això ha de tocar. Jo pensava que era això. Jo també li volia pegar una bufada. No, aquest és el de cabra. Aquest és ratllat aquí i aquí té un forat. I aquest bufava i quan estava al camp tocava i sentien de... Jo pensava que era nou, que dius que no. No vas a res. No, home, raro, a veure què esperes. Si ja ho intenta. Però tu ho records. Bon viatge, eh? Ho fa una bufa, això. No pot, no té pot. Jo no m'he pogut fer anar mai. Bueno, és que també ja té forats, potser hi té marge. Eh? Jo no sé què us heu dit, això, eh? Ah, pobre. Miquel, adéu, bon viatge. A veure, això què és? Jo els feia sonar tots i ara no els faig sonar. Això és una banya de cabra, no? De cabra, però fixa't. De com? 3, 5, 6, 7... Aquí com se diu, aquestes cabres? 9 anys... Salvatge. Com hi diu, cabres? Salvatge? Salvatge. Salvatge. 9 anys i 7 tros de cuerno. Lo que pugui faltar... Lo que falta d'allí no sabem lo que hi havia. I això per què ho feien servir? Pues de corneta. A les finques grans. Quan era hora de migdia, quan no tocaven això, com explico? Al migdia i quan era hora de segar, diguéssim, al tard. Soles a aquestes hores? Sí. I qui ho tocava? Qui s'acaba? L'han carregat. És que me semblava per aquí dalt. Per aquí dalt. A veure, enfoca, que enfoca el forat. Vinga, a veure, que què se sentirà? Me semblava per aquí. Sí. Com si la toca, que s'ha de sentir. No, bé, però s'ha de tapar això bé. Ja s'ha sentit, eh? No, bé, tampoc. No. Però de dia anava, eh? No, però és que, clar, és depèn com se tapa això. El pulmó està molt bé. Ara. Bueno, expliqueu-me això. Diu que... Ara sí. Sí? Veus com ha sortit a l'últim, i tant? Sí, però és perquè és que me se n'ha per aquí dalt. Sí, clar. Però mira d'apretar per a que no se'n vagi. Oh, una còpia. No. No? Còpia no, però... Ja en parlarem. No. Mira, me se'n va fer una aquí. Bueno, és igual. Mira, si t'ho gusta. Bueno, veus, però veus com ha funcionat? Jo al meu home jo no hi dono ni potser, no té un llençari en tot. Però jo li faig a preparar. Sí, però totes aquestes coses... Són verdura, ja ho sé. S'han de tindre cuidades. És com tot. Jo... No hi puc arribar-hi, no hi puc arribar-hi a tot. Bé, doncs a l'hotel dalt i ara li he de... Per exemple, en quines finques podria ser que tingueren això? Este d'on va sortir? No ho sé, això ja era d'aquí de casa. Però com diu que era de finques grans, per exemple... Sí, doncs finques així com de 100 jornals, per dir alguna cosa, 100 jornals. Que bé, com d'aquí a llavora... Passa el pont i... I tant, i tant, i tant. El pot i llavors toca... Mira... Home, claro, i el centre no escarpat encara més, clar. Jo, quan treballava per a Joan... Jo això no ho he viscut. Doncs no ho he viscut, no ho he viscut tot això. Però, en aquelles finques, home, allà ens l'Orions hi ha 100.000 de terra treballada. A quina? Tenen muntanya. Com seria aquella? L'Orion de Porta. No, però això és d'aquí, això és d'aquí de la Galera. Això és d'aquí de la Galera. Això és d'aquí de la Galera. Jo penso que es pot dir... Bueno, però terme de llavors, sí. No és que això ho fessin servir. Penso que allí... Però a la muntanya també ho fan servir, els vasos. Bé, ell, sí, ell el mas, ell, sí, clar. No ho sé si és, però jo m'he de picar de nostra. Però me'n recordo que quan diem tot això, que vostès han dit que els havia comptat muntanyans, marques i tot això. Mira. No sé si es pot dir tot això. No sap si sortirà bé. Vostè no se'n recorda que va morir un secretari anant de la Pobla de l'Est? No. No. Doncs hi havia neu i es veu que anaven a donar la sendera. Però no sendera, que és clar, tot és una sendera. I bueno, i el secretari este va morir pel camí, baix de l'alt, el que sigui. I llavors, doncs la gent del poble, quan d'això van anar a buscar-lo,
Y cuando lo van a trobar me recuerdo que sí que van a sonar una cosa de esas. Para que t'enteren que la gent... Localitzar perquè la gent pues, anava escampada. Això en quin any seria? Això era l'any dels maquis, no? Llavors dels maquis, però... I quins anys eren, vostè, per tu m'ha dit? Jo devia tindre 12 anys, ara en tinc 65. No. Però no recorda que allà a la muntanya no se feia molt servir els... No, del meu record no. No. Jo ho sentia dir aquí. Això ho feien servir més, diguéssim, aquí per les planes. Jo ho sentia dir aquí amb els pares que ho feien servir a les finques grans. A les finques grans. Allí dalt, com tenies una finca i només anaves a los amos, llogats que en tenies, doncs no ho feia servir per a... O sigui, quan se presentava anaves a dinar i quan no, doncs... Jo me recordo que quan anava al ganador, quan anava a la rebre del ganador, allà a les 11 i a mitja del dinar. De quin mas era vostè? Del mas de les Lluïses, dalt del Port de Vida. Això està... Lo Pantano de Llacona. Sí. Això és de quan va fer la Mili. Sí, no, això ho he queixat perquè... A veure, què és això? Això és de quan va fer la Mili. Però els he de limpiar. Això com se diu, aquí? Les escueres. Però no són fabricades aquí. No. Això ho vaig portar a Barcelona, quan vaig fer la meva cavallera. Hem vist, ja anava batallada, no què diem, ja va batallada. Sí, ja anava. Però això és os. Això és os, en altres, sí. També ho pano. El cuerno. Os o cuerno, cuerno. Aquesta no estaria fabricada aquí, no? O això... No, això està comprat a les fires de Cantavieja. Ah, Cantavieja. Que és que quasi totes les fires se ven allí. Ara estic buscant, sí, normalment... De ganado i tot això, les fires són... El Cantavella s'hi vam anar, hi va acampar. I per aquí baix no en fem, de fires? Sí, i també en porten d'esquelles, però és més de maquinària per aquí baix. Així com ganado i tot això és més... Però la fira sí que se'n feien, a Rossell mateix, la fira Sant Josep, també allò, la planeta era tot de ganado, allò. Jo no ho he vist, però ho he sentit dir. Les del seu record, que són d'aquí d'Amposta, de tot això hi ha més maquinària i cotxes i tot això. I Cantavieja, però en quina part para? En la part de Morella, per allà dalt. Sí, però això està en l'Aragó, no? És Aragó, que és l'Esterol. Sí, és l'Esterol. I aquest any passat me vaig comprar aquesta. Cada vegada que vaig a una fira, me n'he comprat una. Són molt diferents ja de com les feien abans? Això, no, d'aquestes també se'n feien. Perquè me'n recordo que les últimes vegades que vaig guardar ganado, guardava 400 cabres blanques, 400 i pico. N'hi havia esquelles d'estes, del tipus d'esta, però hi cabien 4 mesures de blatins. Sí. 4 mesures de blatins. Ah, doncs... Però això és per a bous. No, doncs ho portàvem. Les cabres també? Les cabres blanques. Ostres, quin pes d'animalets. Però... De la cabra que era un altre material. Era més prim. Trobo que era més prim. I llavors, ara, això és una tombeta, una tomba, que és gordeta d'aquí, penjudeta, i tancada baix. I aquelles, com se diuen? Allò és més picardes i cordes. Com se diferencia una de cada? Bueno, és que esta és penjudeta de dalt i tancada de baix. I aquelles, estes són les rastres. I esta, com se diu? Això és una picarda, una picarda, i una de baix. I aquelles menuetes del tot? Com aquella que està allà penjada? Pues més menuda que escapell, però... Això és que menuda d'aquí és un picarol. Un què? Picarol, picarol. Un picarol. Picarlets, que diuen. Sí. Me'n queden un parell que l'altre dia posar-li un collar, també, però no... No cago. El posar-li una esquella a una altra, diferent, per què era? Home... Les grosses sempre busques animals que siguin més repets, més grossos. Bueno, posar les esquelles això era per localitzar els animals. Ja, però que vull dir una o altra diferent, perquè n'hi havia de diversos tipus. Normalment la que anava davant portava l'esquella més grossa. Normalment a la cabreria s'ha acabat guardant jo a última hora, que era per a Parra de Tortosa. Uns que els diuen Parra, que parlen de la cabreria. Ja la poses allà? Sí, posa la via contra aquí. Pues... Sí? Sí, torrem a l'aixó.
D'estiu portaven aquestes grosses. Sí. D'estes, de varios, com aquelles, este siriqui que havien 3 i 4 mesures de rondins, i d'hivern els posàvem mestres, tot d'aquest tipus per avall. I per què? Perquè... És que d'estiu, clar, quan ja menja la brosta que diuen, pues, quan els coll brorte i tot això, llavors els animals, pues, no ho sé, corren més, fan més soroll, més... I d'hivern sempre estan més arrecerats i en poquet ruïdo no corren tant. Ja. Jo me'n recordo que allà al port de Tortosa, hi havia unes barrancades i per lluia quin passava el dia. El dia, tan pronto entrarem per una punta com sortim per l'altra. És un dia que jo he dit. Aneu treballant? Vamos. Fent les pells de taronja. Per a fer pastisset, jo. Ah, sí? A fer la confitura. Per a posar-ne a la confitura de fer pastisset. S'han fet sempre així, no? Això era un pati. Sí. I antes aquí teníem conills, gallines, tot això. I vivíem dalt. Llavors de dalt vam la basura aquí, això era el pati. I ara, doncs, quan jo vaig estar malalta, vam fer la planta baixa i això vam fer més tipus jardí. Molt Que no és un jardí... Això ho coneixes? No, això què és? Això és de l'Ivan o de Perellà. Què és això? Això no és de Perellà. Papir. Ah, sí, això és papir. Papir, se diu? Això és papir. Això... I com, pot, com te pot viure aquí, això? En l'aigua, en l'aigua. Posat dins d'un poix de neu. Estic caminant de test tots els dies. Ja. Sí. Ja. Hi ha un aquí al poble que en té molt, però... Però no me'n va donar... Però no n'hi va voler donar. Que... Vosaltres no ho vist mai, això? No se n'ho I este dir. Pavo que real, un, si traia la cova, també és molt maco. Sí. Però no, ah, quan hi ha gent, no. Això què és? Sí, això que tenen aquí? Allà aquí. Però sí. Pizza. No, la pedra. Ah, la pedra, això? Nosaltres vam comprar una casa i allí ja hi estava. Però... I en aquesta pedra ja miraven cal. Com? Què fan? Si van a mirar cal. Què consistia això? Això ho fan... No, això pues no ho sé, miraven cal per a després emblanquinar. O sigui, que li po... i què li posaven? Calç, aigua? I aigua, i ho retiraven, i llavors era... No és que la fessin gent. Jo no sé si l'utilitat és aquesta, però que la casa que nosaltres vam crompar la vam trobar en calç, a Merada. En calç, per mirar calç a tenir gent, ara no ho sé. Això la feien sentir. Sí, va estar munt de temps allà a la granja i l'any passat diu, per què no me la portes aquí a casa? I pues sí, home, te la portaré aquí a casa. A la millor va un en una sala i te la presa. Ai, ai, ai. M'ho expliqueu això. Pese, pese. La van tindre... Això són cresols que antes... Això sí que ho coneixes. Pues, sí. Que no hi havia botar, no? Que no hi havia tot això, doncs pues, fèiem servir els cresols. Uh-huh. Això jo pues, no ho he viscut, però ma mare sí que ho ha viscut. Quan anem a la plana, mira. A la plana, sí. Així com ara. Quan jo, a casa, quan se n'anava la llum... A la plana, nosaltres hi diem a la finca, a la muntanya, com hi digueu vosaltres. Eh? Aquí segur que com és pla, hi diem la plana. I allí llavors sí, ara pues, a lo millor un dia m'enduré una bomboneta de botano i faré llum en allò, però antes la fèiem en això. I jo encara ho he fet servir, això. I un floricel, ara sí. Tenim al camp, tenim un floricel i ho fem anar amb bateria. Sí, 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 ja, però antes no. I què li posaven? Aquí oli, li posaven una metxa de cotó i oli d'oliva. I té, és? Jo té, no, jo té. Però la té, no, la té a part d'això. Nosaltres allà... Allà dalt la masada, sí. Això és una pedra, també? Que no em surti d'això aquí. No, això és una sombra. A veure, un segon. Llavors aquí tiraven les plumes. Les obre les plumes, este, quan vau? Sí, quan vau. Aquí dins. I tiraven les plumes. Com se diu cada part? Això, la gronsa. La gronsa, molt bé. Això, la mola. La mola. I això... Ara vaig obrir. Lo de dalt, la roda de la Catalina. Ah, això sabrà més molt que jo. Ves explicant i... si et sabes alguna cosa. Llavors tenim una cosa que diem la bàrcia. La bàrcia? La bàrcia és on se posava l'oliva molta. Llavors aquí, caia aquí, caia. Sí, home, sí. Una taula que hi ha caure la pasta que havia xafat allò, la feia caure aquí.
Aquí, aquí hi ha com un regaró, veus? D'aquí ah, anava allí que feia com una bata. I allí, en la bàstia esta, ho plegàvem i ho passàvem allà a la premsa. Sí. En els cofins... Què fas, Vicent? Lleva l'aranyera. Volia destapar-ho, però està pegat. És que està lo rotllo, lo tubo... El caragol del... El caragol. L'aranyera què és? La què? El que passa que està tot... Aranyera, aranyera, això que fan... brutícia. Que n'hi ha molta. Així que, i això com se movia, elèctricament? Així, aquí està, antes va anar en macho. Sí, i el macho en què... Perquè aquí, i voltava el macho per detrás, era una premsa, una mola més menuda. Però després... Que tu no vas vindre al pessebre? No, no vaig. Tu no has vingut mai al pessebre? No, no he pogut. Doncs allí n'hi ha un que volta en cavall, al pessebre. Sí, sí, sí. Però que està fet bé ara o...? No, no, ja, ja vell com este. S'aguanta, el que passa és que volta la mola. Llavors de... Va en una barra i va voltant la macho i va voltant la roda. Doncs passaven i et dic això allà. Aquí, això és lo forcat, no? El que? Sí, això altre d'aquí. Ah, el que hi ha aquí al mig, sí, lo de llaurar. I això que tenim aquí? Això que tenim aquí, això era per ara ja parlàvem amb ma germana. Això és una... Una curiola. Una curiola. Una I llavors una curiola. D'allà, aquí anaven un cable. Per a des... sí. Disparar. Per a disparar. Per fer més força, per dir, traure el que havien apretat, per mullar el que havien apretat. Per després que ja estava prou tret l'oli, llavors disparaven en això. Feien tornar el caragol amunt. Elèctric estiraven lo... Electricitat. Diu que anava un cable d'allí allà. Doncs pues la vull limpiar, la vull guardar. Dic jo, i allò d'allà dins és la barra que anava posada aquí al davant de la premsa. Ah, sí, però que, això la que... barra aquella d'allà dins que hi ha plantada. Okay, això d'ahir? No, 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 aquella que hi ha allí. Aquella dins del racó. Allò, aquella barra... Aquest tu... Molt bé, però... aquella barra era? Era de... Per apretar el caragol? D'aquí sí, per apretar el caragol d'aquí de la premsa. Aquí dins se posava, en este quadrat. Anava, on anava? En este quadrat quadrat. Molt bé. Sí, i això era per premsar l'oli. I això deu ser l'oli. Però és que... I el vi també. El mateix, en el... Però què se feia primer anar? La premsa? Primer allò. Allò. Que aixafava l'oliva. Per aixafar sí. L'oliva... Per... Això, explica'm el procés. Estava aixafada, sí. Caia aquí. Molt I aquí, bé. En una bàcia, que et dic, sí. De ferro, la plegàvem, això jo ho he fet, i la posàvem aquí en un cofí. Un cofí? Aquí. Primer un cofí. Després li posàvem un altre baix, ho aplanàvem. I quan ja estaven tots els cofins, llavors li posàvem una cosa que es diuen tacos. En què consisteix un taco? Allí es veuen, són unes peces de fusta redones. Les veu José Maria? Sí, perquè és que allò, això era per aguantar els cofins. I això era per aguantar el cofí. Els cofins són això que està ahí? No, això són els tacos. Molt bé. I els cofins estaven entre taco i taco? No, los tacos... Primer estava la d'això dels cofins. La cofinada. La cofinada plens. Molt bé. I llavors posaven un taco d'això damunt, apretaven. Baixava una mica, tornaven a posar un altre taco. Baixava una mica més, tornaven a posar més tacos damunt, fins que baixava... I això quan hi ha llum. I això són els tacos, no? Sí. I quan no hi ha llum, doncs tenim un volant. Hi ha un volant per allà, que llavors se feia mà. Que llavors jo voltava i meva germana de vegades. Un volant que hi ha aquí. No, que és que ja vas voler llençar, però de moment mira. Pues vaig guardant. Vine aquí. Un moment, el taco. Això. De quina fusta està fet, això? Això normalment estava bé fet fusta roure, en carrasca, roure, un quart d'estes. I els cofins de quin material? Els cofins d'espart. El feien aquí també o els compraven de fora? No, és que tenien una revora, els cofins, tenen una revora. Tenen una revora i quan... Quan poses tota la pasta escampada, adreces aquella revora i la fas colar i es queda, no li deixes sortir la pasta per a fora. I tenen forat al mig o...? Sí, sí. I per què és el forat? Per a... Per a l'altre classe. Aquí no ho feien servir. Per a l'altre classe. Però hi ha altres classes de premsa. Sí. Hi va una barra al mig. Sí.
que són els que pugen de baix per amunt. Molt bé. Va una barra al mig que Joan allí fora li tenia, ara no, quan fem d'anar-hi no ho sé. Va la barra al mig i puja, apreten de baix per amunt. I llavors el forat aquell, hi va una barra dins i aguanta la cofinada. Sí. I aquí era més antiga. Era... Aquesta acció com seria? El premsa o...? Sí, home, clar, la premsa sí. Sí, això... I això també se feia anar el vi, no? No, no, també aprofitava pel vi. També aprofitava pel vi. Nosaltres aquí teníem el xapador. I en trulls, ah. Aquí. En què ho xafàvem? Aquí també un de gran de l'oli. I el xafador en què consistia? En tirar el raïm allí i sí. Xafar-ho. Llavors hi havia uns trulls, que allí n'hi havia un, o que el vam colgar, i anava allí. Va. El vi. Sí. Què és això? Del rader. És del rader. Que, com, quan... com es diu aquí la paraula? Fargalada. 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 Això és el solatge del vi quan el canvies de les botes. Molt bé. Quan el trasbalses. El trasbalses que queda el solatge aquell que és un tèrbol. Sí. Allò nosaltres llavors ho sempre posàvem. Sempre en posit baix, diguéssim. I allò pues, ho traien, posaven, en vez d'així, posaven un tipus de gàbia, un altre tipus de gàbia, en saquet, si ho posaven dins, i posaven pes damunt i anaven... I llavors se filtrava el vi. Què és la gàbia? La gàbia què és? Una gàbia, com... Una corda de fusta. Quina forma té? Pues eren així redones, i n'hi havia de quadrades també. És el tracte d'allò dels palets, sí, però un... com si foren quatre palets ajuntats, saps que són palets? Sí. Palets, això de... Pues com a quatre palets ajuntats, i llavors de baix també... I anava enganxat en uns galses de ferro. Tenia com unes potes i llavors allí posaven els sacs i pes damunt. En què anava enganxat, ha dit? En uns ganxos... Galses, has dit? Sí, en uns galses. una cosa que fa fet de ferret, que fa d'això i passes un sí. Passador per dins. Un galse, no? A traça d'això de les esquelles. Així, sí, jo, el procés de vi que seria? Primer posar-lo... Sí, el vi, sí. Primer aquí xafat, a peu. I quantes persones el xaf solien xafar? Ai, les que teníem, a vegades que em deia, va, veniu vosaltres a xafar raïm també. I si no, com no saps? Amb els peus, eh? Amb els peus despullats o amb alguna espardenya? No, no, despullats. Sí, amb els peus descalces. I què era, com un recipient? O... No, aquí nosaltres hi teníem com una balaneta així de material o alguna cosa així, i tiràvem aquí dins el raïm. Aquí, i llavors portàvem el carro, ja, l'enculàvem aquí i jo. Quan ja el teníem xafat, que mos apareixia que estava bé, l'amuntonàvem tot en el munt i llavors mos anàvem a dinar el que sigui, mentrestant s'escorria. I on anaves corrent? Allà que hi havia una trullola. Seria trullola. Llavors. Seria també trullola per l'oli o...? No, aquella la utilitzàvem. Però el nom de trullola era també... Era trullola sí, perquè era... El que feia cap l'ovilli sí. I després l'anàvem llevant. Oh, I com sí, el llevaven? L'oli era igual. En què ho llevaven? En què? Pues en pobals. Sí. Llavors, diguéssim, quan ja teníem l'oví... Quan tardaven en llevar-lo? Quan havia estava plena. Havia de fermentar allà o no? No, no. Llavors aquí hi ha ben uns trulls. Sí. En què els hi ha? Allí dins de pas. Que arriben d'aquí allà i d'aquí allà. I llavors... Que són allargats. Sí, grans. D'aquí, allà, així. Sí, i llavors d'allí, quan estava plena, el passàvem aquí. I d'aquí... En una bomba, per exemple, per ho fèiem anar, o a pobades. Val. I llavors, o en una bomba d'aquelles amb aquella vinanda. I fermentava allí. I llavors, quan venia el trasbalsar, doncs d'aquí a vegades ho posàvem en botes. El trasbalsar, a quin, quant de temps feia falta per trasbalsar-lo? Després que havia fermentat. Molt bé. No sé, potser. I per fermentar, havien de posar-li alguna cosa? O a vegades que hi posàvem una cosa que es deia disulfit. Però els més antius això no ho farien servir. No ho devien fer servir. Del meu record, sí. Antes jo, no del meu record també, sempre, disulfit. És cert el que diuen per ahir per el poble, que quan, per el temps del pisar el vi se feien lleganyes als ulls, podria ser, no? No ho havia sentit mai. Això aquí no s'ha sentit, no? Jo no ho he sentit mai. I tampoc, i això de que no deixaven arrimar-se les dones? Ah, tampoc! No, no és cert? No. Jo no ho he sentit mai. Nosaltres allà dalt, allà a la finca que teníem vi, oli, blat, tot això. Al mas. Al mas. De vi collíem per a casa, per a passar l'any. Mm.
I no veiem. O sigui, no n'hi posàvem de bisulfit i tot això. No n'hi posàvem. No. Allí no n'hi posàvem res. Nosaltres aquí. Només que lo xafàvem, lo pensàvem i d'allí la bota. Adéu. I el... Una i el trasbalsar. Una metgeta a la bota, sí, però... Trasbalsar era posar-lo ja a les botes. Posar-lo a les botes. Sí. Perquè havia... la bota és millor. Sí. Lo vi de trull no és tan bo. Lo vi de bota té més gustet a puta. No n'hi havia també de cuirs o... De què? Pells. Els bots, els bots. Ah, de pe... no. Bots, lo no. Bot era més per dur-lo d'un poble en un altre. Això seria bot, no? I en, bot. Està... I en quina pell estaven fets, això? D'animal, jo penso que era una pell de cabra, per exemple, i llavors estava adobada i no se n'anava. Adobada com, què vol dir? Curtida. Curtida, això. Això qui ho feia? Qui s'encarregava de fer botes. Això? Botes, hi havia no botes. Hi havia botes llavors, no sé, no... Es diuen botes, no? Sí. Els que feien... Sí. Sí, però ojo que bot també se diu el de fusta, però... El de fusta. Clar, també s'hi diu, eh? També hi havia botes. També s'hi diu, també. Sí. O sigui, hi havia botes que feien els de fusta i botes que feien els de cuir o de pell. Això es diu bot i allò es diu bota. Però no eren els mateixos. Com una pell de cabra o d'ovella, sí, perquè no eren grandiosos, de dir. No. Era un, de dir, una pell de bou, no? I tenia les seues formes de les potes i el coll. Sí. I bocoi és el mateix? No. Bocoi és un bocoi, pues un bocoi, de fusta, una bota i barrilet. Tot això és de fusta. El bocoi, quina diferència tenia amb una bota? Que és més menut. Les botes sí. Eren de més de 100 litres can... i 200. I el bocoi pues, ja era més menut. I el barrilet pues, de 25 i 60 litres. No, més de 200 més. Pues sí, però el barrilet, per exemple, és això. Barrilet hi cabran 60 litres. El barrilet en tenim és un això que té. Que és de 60, com pot ser un que n'hi ha de 25. No? Això està fet a base de fusta i... Fusta de roure o fusta de... Sí, roure. De què van dir l'altre dia? De castanyer. I els aros, això ho feia tot el mateix boter? Ah, no sé, si ho produïa un ferrer o... Normalment... El de bri, com se diu? Un grifo. Aquí sempre se diu grifo? Aixeta. Aixeta o grifo? Igual, aixeta millor. Una aixeta. Aixeta és el d'antes. El grifo... El grifo és un... Són... Bueno, i ara... No sé com diu. Aquí a la pitxera li diuen... Nosaltres li diem aquí, a aquells li diuen pitxera. Vostè no sé com hi dirà. És que no sé el que és molt bé, el que... Allò de posar una xetra? Una cosa que ven una ansa que és per posar aigua. O vi, o taronjada, o panta. Sí, però... Litro, litro i com hi diu, vato? Un botillo, no sé. No, això és de beure. Però que és per dur-la on? No. Per tindre la taula i posar-ho al got. Una botella, no sé... No... Una jarra en castellà. Una gerra, nosaltres diem una gerra. Però és que aquí la gerra és una cosa. Ja, ja, les de l'oli, no? Nosaltres li diem cetra. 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 I a per... Ullacona hi diuen... Pitxera. Pitxera. I per amunt... Pitxera, i a la Sènia, pitxera. Pitxera. Però aquí diem cetra. Però aquí diuen cetra. Jo ja els dic que no sabem parlar. Vostès de... Per amunt, no? Diuen a la Sènia. Jo vaig néixer a Bel. Vaig néixer a Bel. I notava molta diferència de Bel als altres pobles, mateixa, per exemple, entre Bel i Rossell, parlaven exactament igual? No. Igual no. Però més igual que aquí. Igual com la Ballesta i la Pobla, que estan molt a prop d'un poble a l'altre, ja és un parlar diferent. I quines diferències trobava, si se recorda d'alguna? O ja no... És allò que... Claro, jo d'allà atrás ja no me recordo. Ara, sí que d'aquí a Godall, que està molt a prop, sí. A Godall fan, quan diuen algo fan això o allò, fotre, mira el mosso, fotre, i a per allà, m'entén? I aquí no. I aquesta paraula aquí no la diuen. Estan aquí a dos passes i aquí no es diu. No. Aquí, a la millor n'hi diran un altre que a ells també els farà gràcia, però no ho sé. Ja dic. I allà dalt, que tu t'has preguntat, per allà dalt. Clar, per allà dalt no... No et recordes de res d'una paraula que ets la digués ni tu, no? Dame, és que, claro... Això surt parlant, et Vicent? Sí, ja, però jo trobo que... Allà, Anna, per allà tenim més l'ODG de la part de Castelló, l'ODG de...
de valencià. Està a veure el mateix que en vez de dir ahir, dient ahir, ahir, en vez de dir ahir, no sé si ho diuen bé ells, ho diuen bé... Però jo encara bé, no està bé, de totes les maneres. Nosaltres diem, aquí tenim una cadira. Sí. Nosaltres ho diem aquí. Aquí sí. Tenim una cadira. I ell me diu, ahí está esta cadira. I jo li dic, com ahí? No, home, no, que és avui, això. Com I que? Clar, ahí, clar, clar. I jo li dic, aquí está este cabat, aquí. I no sé si parlo bé o jo o ell. Però ell me diu, ahir estàs acabat. Ahir estàs acabat? Porta'm això allò, ahir estàs acabat. Més curt així. Perquè és de la part de Castelló. I la part d'allà hi solen parlar, José Maria. Sí, el que toca a Bel en això de... Però, per exemple, a Rossell ahir no ho diem. No, ell és perquè ha agarrat alguna cosa de valencià. Bueno, però és igual, és que... el meu és Rossell i ahir no s'utilitza. És que... ahir no s'utilitza. Jo m'apareix que... És que trobo que Bel agarra més la deje en els de Vallbona. És que tu, Bel, de fet, no t'hi vas criar. No m'has agarrat d'allí. No m'hi vas criar, però... Ell ho ha agarrat del Vallestar. No, i tampoc del Vallestar. No sé si parla tan valencià del Vallestar. Jo ho he pescat més quan he anat en les trilladores, que anàvem molt a Castelló, anàvem molt por ahí amb la palla, i ho ha pescat així, segurament. De Belloví, de la Senia, quan tenia que les papeleres estaven en auge. Llavors anàvem en la temporada de l'arròs, anàvem a Huesca, treballem 35-40 dies pel mateix amo, i després se'n volàvem molt de palla. Les temporades que no hi havia feina de treballar l'arròs, se'n volàvem de palla per les papeleres. Tu jo vas agarrar de la part de València. Sí, a l'Anna Castelló, molt de... No, perquè em devia vindre. Llavors aquí teníem un tros d'oli. No. Aquestes pedres que hi ha aquí, això són lluïsses d'aixes que diuen o això... No, aquestes pedres són pedres posades, m'apareix a mi. Ah, que estan fetes, s'han sí. Posat... És que la lluïssa és una cosa que és una roca agarrada al terreno. Ah, molt bé. I és plana perquè sí o perquè s'ha desgastat? La Lluïsa, home, en principi plana era... No, ja està. Plana, però... Ja he dins sortir plana. No se marcaven les roderes dels carros? Sí. Home, sí, sí, passava, sí. Això sí. Jo me'n recordo allà dalt, baix del Vallestar, sí. Que... Baix en el camí? No hi ha camí, només hi ha un tipus... Hi havia, que ara ja no ho sé tampoc. Hi havia un tipus de sendera i es veien les roderes que per allà alguna vegada hi passaven carros. Hòstia. Per ells estrany, però si ara jo en la Ravera quasi em vingui just passar-hi i es veu que hi passàvem carros de... I en quina part concret del poble? Perquè m'agradaria passar a veure si... Tenia un home aquell que és justet baix de... Sí, baix a la part de la canaleta que diuen. Sí. Del Vallestar que va... Hi ha una fonteta baix a la barranca. O sigui... Com, jo si vaig ara allí al poble com ho podria, més o menys? Bueno, és clar. Lo més d'això són els estrets, que baixa el barranc de la Pobla, que està baix del Vallestar mateix. Però se pot baixar des del Vallestar i un caminet? Sí, sí, pot. I pot ser que en cotxe i tot, sí, pugui baixar. Jo l'última vegada que vam entrar per aquí pel Port del Vidre, pel forestal, perquè allò tot és dels forestals, i hi ha un camí d'estar allà dins el fondo. I d'allí a allà dalt, doncs està per prop. I va anar a peu. El que passa és que, clar, això si un no ho sap és difícil trobar-ho. Però com seria el lloc, les... com ha dit? Allí a la canaleta. A la canaleta, i això algun d'allí sí que... Que va ser el barranc de... Cony, com se diu ara? La part, perquè allí, el barranc de la Pobla, sí. I s'ajunta l'altre barranquet que va ser de dins d'allí prop del Vallestar. Allí dalt de les mines i tot allò de per allà. I és que què passava? Per allà un camí o havia passat? O... Havia passat. En la tarda havia passat, perquè estaven les roderes, se veien les roderes a la roca, diguéssim. El que ja va trobar que havia passat. Doncs mira, per aquí, mon pare feia, però sí, per aquí hi havien passat els carros. Potser ja... eren carros d'aquells de rodes de punta que anaven clau. No sé, potser si ho que han descobrit un poble. Sí, hi ha un poble ibèric, sí. Pues sí. Pues per allí. Que és per allí però baix, no? Perquè allò està dalt de tot. Allò està...
així dalt vaig al Ballestar. Ballestar és aquí i allò és aquí. Sí. I allí vaig fer una muntanyeta així de cara per avall, de cara a l'altre braç de riuet que puja, o baixa, el riuet baixa, però de cara al riuet aquell, per allí, en aquella punta d'allí baix. Però al costé està. El costé? El poblet sí, però això ha dit. Això de la, canaleta esta, del camí. Sí. Jo no hi he arribat a veure. No, claro que no. Sí, ni ho hauràs tampoc. De vidre, ni ho hauràs tampoc, perquè escolta. Més damunt ja no. Allà on és tot allò, potser ja haurà estat, hi ha uns empedrats molt bonics. Un què? Empedrats. On estan? Allò que es diia, en vés de que, així com a Tortosa, va estar uns anys que els carrers estaven entopinats. Molt bé. Pues allò era empedrat, que feien antes. I en, quina part? També a la part esta de... d'aquí del poble este que van trobar, o que van trobar per allà, jo no hi he estat. I aquell empedrat té a un costat llarg de marge, o...? Sí, sí, és el camí, és el camí, però perquè antes, perquè se'ls endugués estar en la terra, posaven tota base de pedra. Aquell camí que surt del mateix poble o ve de...? Sí, de dalt del Ballestar. Ah. Dalt del Ballestar, que està... Se diu el barranc de la Pobla, allà. Sí. No, el de la Pobla és allà als estrets. Els què? Els estrets de la Pobla. Allò, quan baixaven les carreters del Jou, que baixaven la fusta, que llavors no estava la carretera encara, i baixaven la fusta per aquell barranc avall, van tindre que retallar un pany i l'altre de la roca, perquè... No, però se veu tallat, pues veia, suposo que en cas de fora. Van retallar un cantó i l'altre perquè els tocava la fusta i no podien girar. Pues la fusta que portaven, els troncs que portaven no podien girar. Els tocava un cantó i l'altre. Molt bé. Explica'm una miqueta això de l'oli. De l'oli? Sí, el procés, igual que ho han fet en el vi. Primer de tot era això, no? Primer a la mà. Què ho portaven, també en carros? La gronxa venia aquí. Sí, les olives en carros. En carros. I llavors ho tiràvem a la gronxa. I ara està ple de vinya, però aquí fa fondo. Sí. I d'aquí allà, a veure, deixa. Explica, no cal que toqui res. Això va junt en la gronxa aquesta, en uns ferros. Sí. I això s'emporta lo que xafa la mola. Què és ese ferro d'ell? Lo que xafa la mola. Sí. És això d'ell? Quan dius que xafa la mola, això d'atràs va s'ho emporta i la pasta llavors cau aquí. Com aquí se diu, com se diu això? Este ferro que s'emporta la pasta, com se diu? Ara sí que m'ho podré. Bueno, és igual. No, sí, no, perquè, clar, jo això no ho he manejat mai. Jo tampoc ho sé. Mai. Menys que jo, perquè nosaltres veníem aquí, apretàvem... I el vas escarçar tot colgat, eh, vinya. Bueno, no. Això, però... Va, i això s'emporta... Una replegadora, que em sembla. No sé, una replegadora. I això, tal com volta la mola, això de tras... La mola xafa l'oliva... Xafa l'oliva i això... Allà fa més alt i aquí com fa fondo... D'allí de la gronça se tira... Allò d'allí de fusta és una gronça. Sí. I es tiren les olives aquí dins, se tiraven. Se tiraven ahí dins, no? Però què se tiraven, abans de començar a moure o...? I anant, quan passava, bom, cabassada dins. Sí. Anant, quan passava la gronxa per aquí en estan dret, perquè això va voltant però no agarra cap gran velocitat. Ja. I bom, cabassada dins. I així, o sigui, primer s'omplia perquè estava parada, però després cada moment... El sistema elèctric que venia d'allí... O sigui, d'aquí a la dreta de vostè, això? Hi ha una palanca, no a la paret. Allà. Sí. Anàvem allí, tocava la palanca al... No sé. Sí, no? Sí. I d'aquí va... Aquí dins hi ha uns ferros també, d'aquí d'estos ferros de detrás. I això que movia, aquella roda potser? La roda aquella ho diria moure-ho. Claro. Sí, anaven sí. Unes corretges d'aquí a aquí. Sí. Anaven aquí dalt en estos... Unes corretges. D'on? D'aquí? D'aquí d'estes politges allà. I una d'allà dins d'aquella d'allà dins, allà el motor. I era que... Allà no. Està el motor tapat. Lo que on passa... està? El motor està allà. Que aquell bucle que hi ha allà, a la paret, allò és el motor. Lo que allò passa que és està que... tapat allí, no? Sí. Ho he tapat en un sac i s'ha apegat. És això que estic enfocant? Sí. I tot això anava... L'hauríem de tapar.
Bueno, és igual, no passa res, ja me vaig fent una idea. Va, tot això va en fils elèctrics, no? Sí, sí, sí. Entonces, del motor hi va una... Del motor hi va una... Una corretja. Una corretja a la polissa, a la... Esta gran. Sí. A la gran. Molt bé. I de la... Llavors, d'aquí, aquí n'hi ha una que treballa i una que va solta. Molt bé. La que va solta, quina és? Ara sí que m'apure. Si no, bueno, sé, ara no sé si la dins o la de fora. Bueno, potser sigui la de dins. Vale. I l'altra està connectada? I l'altra anava connectada en una corretja allà, en aquella... A la de dintre, allà, no? A la de dins. Molt bé. I aquesta ja de dintre ja movia... Ja movia tota la... D'aquell, l'arbre este que ve aquí, sí. Ja anava voltant l'engranatge este. Molt bé. I llavors la feina voltant. Molt bé. I d'aquí... Això se diu la Catalina. Molt bé. I d'allí... D'allò no sabem noms, no? De què? De... No, de... No, això és un sistema de poliges per a poder fer una. Sí. Quan anava, i quan no anava, doncs llavors anava solta. Llavors la passaves en la d'això, en una que anava solta, ja. Molt bé. Anava igual, diguéssim, però no anava la mola. O... I llavors aquí... Mira, tia. Bueno, només cal que ho mire. Això, què és? Això de fusta que hi ha ahí? No, això de ferro d'aquí davant. Quan te n'anava la llum... Veus baix? Ah, sí. Veus allí? Ja estic bé. És com una... Això és el volant, el que passa que està repretat aquí. Això és el volant que es posa aquí, això. Sí. Yeah. Per a fer-lo anar a mà. Ah, per a fer-lo anar a mà. Quan un cas que s'anava la llum i quedava la premsa carregada, sí, i volies desmuntar-ho, pues, se podia fer en el volant este. Apretat, si un tenia, i apretar també, si un tenia prou força. Si un tenia prou força. I allò que hi ha allí, això que puja per alt, això... Això? Sí. Això... Per encaragolar la... A veure. Això venia, la barra aquella, que va col·locada en aquell forat que diem, i este cable anava enganxat a la punta de la premsa, de la barra aquella de la premsa. Que hi ha com un... I llavors això va encaragolant, sí. I és quan es tira la barra. I fa molta cara. O sigui, que la premsa aquesta era també manual. Sí, quan s'anava la llum. Se podia fer en manual i es podia fer en... Molt bé. Pues sí, és així. Molt bé. I bé, doncs una vegada que ja li estava aixafat, llavors... Què se li pegava? Moltes voltes o...? Home, això anava voltant i anava aixafant i anava aixafant i anava sortint la pasta per fora, anava sortint de baix de la roda. Ho remolien. I llavors... Ho remolien com? Tornada a tirar. Doncs per aixafar més, per a pastar la mateixa pasta, per a donar-li... Sí. D'aquí la plegàvem i tornàvem a tirar-la. Sí, pot ser. I a vegades que a la gronxa ja no la tiràvem. La tiràveu ahir solta i dins. Sí. Vaig la mola. Als molins més grans això se feia en una altra cosa que al meu poble li diuen l'italià, que eren dorades més menudes. Ah, les italianes. I saltava allà. No. Però el que se tractava era de pastar, m'entens? De menejar molt la pasta per a posar-la al punt per a que tragués... I què és la morca, que diuen? La morca. Bueno, la morca ve després. Ah, val. Igual com... Sí, bueno, doncs... Igual com l'oví. Igual com l'oví, que és el que diuen. La fargalada. És sí, la morca. El mateix, la fargalada, la morca. Una cosa parella. Molt bé. Això ve de la premsa, ja. Bueno, una volta que se feia l'oli, on anava a parar? L'oli, o sigui... No. Aquí oli no. No, aquí no. La pasta. Aquí sol és la pasta. Llavors, aquí, ara està ple de línia, per això, que hi ha clients que hi ha un hueco així fondo, que hi ha la pasta aquí. Sí. Anava sortint de la mola, l'anava aixafant, i anava sortint per on fora, i llavors tot el que sortia per on fora l'agarrava el catxarro este, i bom, aquí ja caia. Llavors aquí, en una tipus bandeja, sí, l'amplies, la base i la posaves allà. Els cofins. Els cofins. Llavors anava allà al cofí. D'això, allí al cofí. I llavors... El cofí i això seria parar la premsa. Ara pararem. Val. I paràvem la premsa. Llavors hi posàvem un cofí, l'omplia, després un altre, l'omplia, però s'acatava el pes. És com... Que anava el cofí, s'acatava el pes. Sí. Llavors, ja la fèiem anar.
i feien baixar. Llavors ja havia baixat, li posàvem un altre taco. Molt bé. Això de taco me sona a una història que deia Tico i Taco. Llavors d'aquí ja sortia oli. Allí ja sortia. Ja sortia oli. Per aquí, que ara està tot cobert. I per allà hi ha com una canaleta. I aquí baix hi ha una pica tapada, aquí baix hi ha una pica tapada. Passes que jo, clar, sóc el meu... Bé, no cal, si jo ja me faig una idea. Mira, aquí hi ha una pica en una tapa de fusta. Sí. I al voltant de la premsa hi ha com un regarotxí de pedra. És de pedra, aquesta peta. De pedra picada. Total. Que redona o...? Sí, sí, és redó, fora dels cofins. Molt bé. Surt així... Dels cofins surt una cosa així. I té un canalet que va pegar la volta. Té un canalet. Sí. Per a replegar l'oli. Que fa cap aquí, en aquesta pica. I en aquesta pica llavors ho plegàvem en un cadap. Una cosa que diem el cadap. Com? Com se diem? El cadap. Cadap. I llavors... Com un litro de ferro però més gran. Quan ja havies... 4 o 5 litros. Quan ja havies acabat, que quedava poc i en el cadap no podia, ho plegàvem en una cosa que jo dic una esbromadora. Una esbromadora, sí. Que és un, com una pala, que segur que en té una per aquí. Sí, ja sé el que és. El meu home. A veure. Aquesta era la que es feia servir per a... Sí, aquesta. A veure. Per a plegar l'oli. Aquesta està foradada. Esta devia havia de ser foradada o...? No. Foradada, no? No pot ser foradada. Això devia ser per desbromar-lo, per desbromar el cos d'aquestes. Sí, això ho fèiem treball així. Ligero. I on tiraven la broma? No era broma, la que era de desbromar. De desbromar era aquesta que té foradada. Aquesta és per a plegar quan ja quedava poc oli. Quedava poc oli. I llavors ho tiraven al cap. Sí, per desbromar quina era la que se fes? Aquesta. I què feien? L'apartaven? Sí, llavors ho tiraven en això, li diem la mosca. Sí. I allò ho posàvem allà en un fumeral que hi pegués la calentó. Per què? I de la calentó l'oli s'afonava. S'afonava l'aigua. L'aigua. L'oli a mitjan i la broma i tot. Però on estava posat? En uns rivells que teníem grans de ginc, hi diem. De ginc? Com? Ginc. Ginc. Jo ara hi ha cansat un, així. Havia de ser de ginc, no? Perquè si no s'hagués fet... També hi havia... De ceràmica no n'hi havia? També n'hi havia de ceràmica. Però els de ceràmica eren més perillosos. Que t'hi pegues un cop i el trenques. Eren més de llauna d'estes. I antes com lo... Com això d'ara no s'estirava. I llavors d'allí sí. Sorava la bromera. I això ja ho tiraves per llençar. Sorava vol dir que estava per damunt. Sorava i dic jo. Sí, sí, sí. Al nostre poble han parlat així. Tota la bromera se treia, no? Sí, sí, sí. Ho apuràvem tot el que podíem. A millor llavors l'oli més tèrbol lo veníem per fer sabó. Ja. I després que ja es posava a l'enjarra o... Això, el calentar-lo ahir durava molt de temps. Era l'ossolatge. Sí, l'ossolatge. Que sortien una mica de morca i tot això, allà per curar-ho. Aquí teníem un trull que era d'oli. I ja anava directament. I ja fèiem l'oli. Que està enmanisat, tot enmanisat. Enmanisat. Així com l'altre està en rajola bata, això està enmanisat. No, està fet en... En Portland. O en Portland, lo del vi. Tranquil, si no té alguna cosa a fer, Vicent? Jo he anat a donar sopar als gossos que tinguin lluita a la granja. Però tenen tota la nit de temps i no es troba la nit massa llarga. És que així n'aprofitem el temps. Bé, i aquell que estava ja net, tardàvem molt en posar-lo en gerres o el deixàvem? No, ja ho agafàvem més ràpid. D'allí ja el tiràvem... Perquè a la tarda havíem de fer una altra premsada. Sí. I clar, doncs traiem-lo d'aquí, que té poca cabuda, que això és una cosa així ampla com batre, i fondària, doncs només des d'així. I llavors ho havíem d'anar traient d'allí. No podies, a la millor de les premsades, però... I com se traia també? En un cadap se traia. Sí. A veure si n'hi ha algun de cadap. I per aprofitar-me el viatge, per no anar al cadap, del cadap lo passàvem al mig cante. Val. Del mig cante llavors ja el tiràvem allí. Al trull.
I per posar-lo en les enjarres, aquí diuen enjarres també? O? Els enjarres, però nosaltres no. A l'enjarra li posàvem el que necessitàvem per passar l'any. Val. Però de més lo veníem. Val. I què venien? En a la millor, pues, carros o en burro? No, nosaltres com era un molí de poca d'això, lo veníem més en menut. Sí. Però els moliners grans venien, jo me'n recordo al carrer de davant, que hi havia un home que era comerciant d'oli i allí anaven en unes barriques. Este molí com es coneixia? Quin nom tenia? Mira, no ho sé, perquè no ve de mons iaios. Este molí és de mons pares, no és de molt antic. Mira, ja el molí com que data és això? Més gran, més menut, però és això. I estava dient que com es deia el molí? Sí, el molí no, el molí, este molí, pues mira... No, el nom de casa o... El nom de casa, el molí de Joan del Floreso. Joan de què? Joan del Floreso. Del Floreso. Sí. Oh. Diguéssim, lo van muntar entre ma mare i mon pare. Oh. Que això antes... Aquells anys de l'Ester Perró. Sí, això antes era un pat... Un terreno. I com lo d'aquí al costat. No diu que ans, antigament, quan anava en macho... Sí, estava més d'aquí al mig. Estava més d'aquí al mig. Estava més d'aquí fora perquè ara no podria passar per allà. Ara, tal com està, no podria passar. No podria passar al macho. I sol ser molia l'oliva pròpia de casa o havia algú que portava també la seva? Hi havia vegades que feien parades per altri. Sí. Però normalment, doncs, el nostre. No era molta quantitat. Segur que va ser aquells anys de l'Ester Perró. Sí. Allà al Ballestà també se'n va muntar un de molina, de macho. Pues al Ballestà, poques oliveres. I la premsa, els que tenien més oliveres eren nosaltres, el terme Ballestà. Nosaltres cada any fèiem. Però no el molíeu vatre, el duíeu en algun lloc. També no el teníem nosaltres, el tenia el veí de dalt, que també tenia una mica. Nosaltres fèiem 300 o 400 oliveres d'olives cada any, el que decidim de collir i tot això que es feia per allà dalt, però... Sí, però llavors, aquell home l'apretava només a mà, la premsa l'apretava a mà, sortia molt ruïda. Pues perquè era molt pesat, a mà. Llavors a mà, amb un... És allò que li hem ensenyat. Allò que voltes el volant. Sí, molt bé. I la sansa què és? La sansa la portaven al salpuro de la Senia, que diuen a la fàbrica de la sansa de la Senia, i allí la reprensaven i traien d'allò més oli. Però la sansa que és ja l'últim... El que surt del copí. La pasta aquella d'oliva prensada. Sí, sí, sí. Allò és l'orujo, no? L'orujo, no? I llavors allò agarrava el copí i el tino el dió, el feia sortir. Sí. Com ho feien sortir? Que l'agafa? Sí, sí. O sigui, compta que el copí és una cosa així. Agarrem el copí, sí. Sí. Sí, porta el parell, si no te t'importaràs. I llavors al pegar-li així, sortia la pasta i la tiràvem tota aquí en un munt. En un munt, tota. Sí, tota aquí en un munt. I com la replegaven? Llavors, pues mira, a cabassos venien... Però amb pales o...? A cabassos i pales, i una pala de molí, que era una pala gran. D'aquestes quadrades. D'aquestes quadrades. Pales de normals quadrades. I llavors això s'ho enduien a Tortosa. A la fàbrica que carregaven en algun carro, perquè llavors tot era massa de carros. Que feien sabó, tu, d'això, no? Aquí no, la fàbrica de la Santa també. No sé què en feien. També ni ara tampoc no sé què en fan. Llavors... Sóc un despistat. Allà era on se posava... Allí feia foc, i perquè normalment feia fred. El foc en terra. A veure, no ho sabem. Jo ni tenia foc en terra. El foc en terra i allí posaven l'oli, els rebuixos de l'oli a curar-lo. El que posaven? Els rebuixos de l'oli. La paraula li he xocat. Sí, els rebuixos de l'oli que és... Que és això de la bromera i... Molt bé. I estaven molt de temps calentant-se o...? Durant l'hivern, no? No, vull dir que si tardaven molt en fer-se això. Però ell vol dir l'oli que hi posaves allà, no? Cada mitjà. Si feia molt de temps. Sí, devia estar-hi moltes hores. Quan veies que damunt hi havia bromera, la llevaves. I llavors llevaves el bo. A la millor una nit, tot això. De quan en quan buscaves escórrer-ho perquè... Llavors de nit ni tornaves a tirar. I altres que... A posar-n'hi. Sí, sí. De rebullos d'aquests que diem altres. Això deies per replegar les olives, no? Sí. Però això és d'ara, home. Ja, però... Això ja és. Això com se diu? Màquines.
de plegar. Màquines de plegar. Però abans de, abans d'existir això, què és el que se feia? Se plegava a mà. A mà? Amb els... Amb ungles. Amb ungle o... Amb ungles de perro. Sí. Llavors me n'anàvem i mos quedàvem tota la setmana al camp. I llavors, pues mira, mos acostàvem allí a l'olivera i anar plegant i acabar davant i anar tirant cap a l'altre. I mos passàvem per a plegar una mica, fos un munt de temps. Què? Hem anat a collir pataques? I després vam sortir. Sí, tinc aquí. Pataques? Bueno. Aquí tapades. Ah, llavors van sortir les màquines i van sortir unes màquines menudetes. Ara està la menudeta, no la tenim maquinada. No, no, se la van dur... Unes de menudes d'un curró. Com un cunyat, se la van dur... I després ja van inventar aquelles. I esta és que són d'un curró. I esta és la darrera que han inventat, que mos va molt bé. De les corrons. Nosaltres tenim poca terra, només tenim 10 jornades o així. I per anar a la això què és? Això encara va bé, no? La màquina de plegar. A veure si li caurà. Però aquesta la fas amb mà, Vicent? Sí. Sí. Ah. Això us ho vol ensenyar. Sort d'esta màquina, si no... Aquesta és el que fem anar ara. Sort d'esta màquina. Sí. I llavors no hem deixat fer un... A part d'això, perquè... Lo que vas. Si és fixo, aboques i bum, has de... A fora o d'això. Jo dic, per què no m'hi fas una trampilleta aquí a punta? I així... I el pes de l'olivera... Calla, xic, calla. Allà. Això va bé. Adéu. Adéu. Aquí. Això ha acabat. Això? Això de moment és el millor que han inventat. Adéu. Ne va per voltar la xeca ja no toca el corró en terra. Sí. Això es diu corró. Un corró. Això de punxes... Si però antigament... Amb... Arribes a la punta, clac, l'aixeques, sí. Tires... Antigament amb les ungles. Sí. Homes i dones... Si ara s'hagués de fer com se feia antes. Hi havia home que era més plegador que les dones. Sí, hi havia que es plegava 10 barcelles d'olives. Que 10 barcelles d'olives, quants quilos de dins? Una barcella té 12 quilos. 12 quilos, 10... Quines mesos hi havia? Barcella, què més? Barcella, mitja barcella, i litro i mig litro. La mesura. Però de cal litro et dona de cal litro? En total quantes, a veure, si els repassem. La barcella tenia 10 litros, no? La barcella sí. I la mitja barcella 5, suposo. I què més hi havia? Llavors jo me recordo que tenim litres, però això era més per a mesurar el gra. Eh que sí? Però... O mesurar olives on te'n vull posar... Posar en sosa, de... posar-les... De dir, necessito tant litres d'olives, però llavors ho solien fer en un litre. Pues ja dic, això... Que vaig darrere de veure un... Mira, senyor, quants pes. A veure, no traiem. Això està fet de xic, que diem... I això, però per això... Però això no era per a l'oli, això no era per a l'oli. Aquest és per... Lo feien servir per rentar. Mira, això... Això què és? Això és un perpal. Un perpal. Per què se feia servir? Va, per arrencar roques. És una palanca? Una palanca. Això t'ha de pesar, no? Sí que pesa, però això servia per a moltes coses. Sí? Sí. Sí. Això, això i el mall? Sí. Després vols ensenyar el mall? Que encara ho faig sí. L'altre dia encara ho vaig fer servir. No sí, Vicent, la... que poc coneixement. No gens, no gens. Després que el vaig fer, ho vaig dir, dic, mira que tinc poc coneixement. Això, això. És, això és el més important del dia. Claro. Fa temps que vaig darrere de veure un. I no un, però no estava molt ben... Estava fent malbé i tal. En el mas de Macià hi ha Rossell. Macià? Ah. Vaig veure... Està prop... El mas de Macià no els deveu? No, està tocant a Rossell, quasi. Està propet. I van ser molt amables allí, me van ensenyar tot el mas. Hi havia un aladre, però em sembla que no estava complet. El mas de Macià? El mas de Macià. Ah, el mas de Macià, sí. Sí. Però això està a camí de Vallibona, Vicent. Sí, però proper de Rossell. Sí, una vegada has passat allà a la part del... A veure. T'has venit a aquí, home. Ué. A veure, ja no m'he tirat peça per peça. El posem aquí a la llum, se pot?
ara veig. Sí, n'hi ha de pols, clar. Sí, n'hi ha de pols. Podem posar-lo aquí a la llum, que se vega millor. No, s'embrutarà. No, és igual, m'és igual. Ah, bueno, ahí sí, sí, sí. Arranxa-te. Aquí ja està bé. Que li pega... No ho sé. La barcella, aquí lleva la barcella. La barcella. A veure? La barcella. La mitja barcella. Tot està igual. Home, clar, o tindrà molí. Sí. Sí. I dintre hi ha una xeruga. Jo tot això m'agradaria... M'agradaria tindre-ho. Ah, a veure si expliquem que cosa el que és. Vaig a posar més. Això és... Aquí diu la polla gana. Esta no... Això és la madre. Aquí vol dir aquí a... Aquí a la calera. Sí, no, aquí no se diu alada, se diu... No, polla gana. Polla gana. Polla gana. Llavors aquí... I això és l'Esteve. Molt bé. I això, doncs... Hauria de tenir un camatimó, no? Però aquí... Bé, no, el camatimó és per a llaurar aparell. Per a llaurar aparell. Però en este cas... I un matxó, això. Este... En este cas, què és el que té? Això com se diu? La rella... Això és el que estava cavilant, ja no me'n recordo. Això és el que estava cavilant. Jo no ho he viscut mai. Bueno, però això, la rella... Això és la rella, això de la rella, això són les orelleres que diuen. Sí, i com estan enganxades ahí? És una... Això estan enganxades aquí en un piuet, això un trosset de fusta és. Sí, és un piuet que està aquí, no? Un piuet que està aquí, això estirant-ho surt. Aquí les orelleres... N'hi poden anar unes altres més llargues. Sí. N'hi tinc en un lloc o altre, però ara, de moment, no ho sento. I això? És la ternella, això que diuen? Sí, la ternella és la que apreté la rella per amunt. Està enganxat a la rella. A la rella. I això és lo... Lo tascó. Lo tascó. Això se posa... I la dental què és? Tafonar més o menys. Lo dental és tot això. Llavors aquí hi ha els orelleres. I podien anar unes de més llargues. De més llargues. Que nosaltres hi diem lo planet. Lo planet. Lo planet, això aquí, no? Sí. Aquí. Perquè... En el mateix viatge del macho, quan hi havia herba poc alta, la tallava. Només tallava allò rascant. I agarrava fins aquí i fins allà. Agarraves un metro de terreno, quasi. El que ara fem en un motocultor, perquè t'agarra més tros, doncs aquí posàvem una orellera més llarga. Que encara no hi ha... Però no sé tant més temps, deixa'm estar. Si volíem afonar més, doncs apretàvem això. Per què? Apretàvem d'aquí i el tascó més a dins. Llavors baixava la punta de la rella més. S'amollava allà davant del tornillo este. Que he llaurat, per això. Jo també. Però vostè és un home. Però jo en xeruga, no, en l'altre jo no he llaurat en l'altre. Així que aquí hi ha un polla gana. A veure què el posa este gos. I en allò xeruga. Llavors hi havia unes... Jo en xeruga, sí. Llavors hi havia unes altres xerugues que duien dos pales. I diem xerugues giratòries. En aquesta de la pala llogatiu, sí. Que arribaves al cap, en una cadena fèiem clac. Sí. I llavors feia el cop de l'altra manera. Sí, la giratòria. Sí. Té com unes senyals ahí. Això pot ser algunes tamborinades o algun... No l'heu ensenyat per conèixer-ho? No, és que té ahí com una creu. Clar. Ah, ja, perquè si se baixava el tros i se li han portat algú... Ah. Que difícil d'anar detrás de tots els que llauren a veure si porta el meu arreu. Jo, quan me separo una cosa, ja no. Ja no la troba. Ja no la sé anar a buscar, ja no. Me van prendre un mobilet... Molt bé. El forat que té l'Esteve era per passar les ariendes? Per posar això? Oh. Per la mà. Per la mà i per la... Però m'he dit que les ariendes. Aquí com diuen, ariendes? O bueno, cadascú ho diu d'una manera. Què hi diem? Estirandes? Estirandes, sí. Com?
Estirandes. Estirandes. Però allà dalt també diuen igual? Sí, sí, poc més o menys sí. No. Vagues. Vagues. Vagues, potser sí. A mi m'han dit, allà jo he sentit, bueno, el Rossell. Ariandes, vagues... Ariandes, nosaltres no, estirandes. És que sí que ho sentim. No, no, jo vagues. Llavors què passa? Si s'havia de lleure a parell? Aquí no, este no. Era en Locamatimó? En Locamatimó, en una barra llarga. Però això, per exemple, se podia fer servir el mateix i llevar-li aquest parell que té aquí o...? No, trobo que no. Este ja estava fet. És una cosa pareguda, però és un altre sistema. Vale. Això en concret seria una pollegana, no? Arranca així i en vez que... Això és més pollegana que diuen aquí, que no... Que no ladre. Que no ladre. Sí. Ladre, diguéssim, és per llaurar en el parell dels majors. Sí. I este sol és per a un. Llavors això s'ajuntaria en el forcat, no? Potser. Sí, això s'ajunta en el forcat i era, i ho feien així tan alt perquè així... El forcat lo tenim allí. Sí, ara ja l'havia vist abans, sí. El que passa és que està tot colgat. Però és igual, ja... Ho feien així perquè per a les vinyes anava el forcat més alt i no feia tant de mal als ceps. Clar, és que a mi m'ha creat l'atenció tan alt, perquè jo la xeruga era més baixeta. Quan dius alt, voleu dir això? Sí, això. I aquesta corba que té aquí, no? Sí, clar, és per aixecar, ara ja s'entén, no? És per aixecar-ho més. Però a les vinyes que no rasques tant el... Sí, perquè la vinya ja anàvem nosaltres davant. I agarraven els brots, si això ho sap, i agarraven els brots i fèiem-nos. Embolicàvem els brots així, i avui hem d'anar a replegar brots. I els embolicàvem perquè l'animal pogués passar entre ceps i ceps, que no anessin els brots de la vinya. Que no trenqués els brots. Molt bé. I això la xeruga. Això és la... La xeruga fixa. Aquesta és la fixa, no és la... Sí. No és la girata. Espera't, deixa'ns, espera't. Està molt brutat, és de polo. Però el que sí. La fa servir poc, noi? No sé. Això podria ser. Ne tinc una altra. Això des de ferro, què? Que pot ser des de ferro sortit d'allí, solta. Vale. Esta la fixa. Esta la fixa. Vale, i esta quan se feia anar, què passava quan arribaves al final? Havies de... Perquè si estava fixat... Que deixaves el cobert? No, home, no, deixaves el cobert. Obríem poc. A l'anar el tornar vol dir... Claro, no tanque. Sí, sí. Bueno, i havies de treure el sol recte. Això expliqueu-me un bec perquè no ho entenc jo. Lo llaurà, que fa un sol. Sí. Traies... A veure, mira, aquí en este ciment, va. Imagina't que això va per aquí, va. Això va per aquí, això mateix. Això va per aquí. Traia-lo sol recte, després hi anava i tirava la terra per aquí. Després el torna per aquí, agarres una miqueta més i ja agarrava pel canto del sol, pel canto del sol. I llavors, una vegada tornes per allà, ja tenies el banc començat. Un canto anaves per aquí... El banc és... No, però no ho has entès. No, ho he entès, no. Molt bé. Jo és que, clar, quan no ho he fet mai, ni ho he vist mai. El que passa és que també se feia per en sol cap i deixar sol cobert, per exemple. Ja, a veure, quina... Sí, també. També això, anar i tornar pel mateix lloc que deixava el sol cobert, això sí que ho entens. Tira la terra cap a un costat i a l'anar de cara aquí, tira la terra cap a l'altre costat. Sí. Vale, llavors deixa sol cobert, vale? Sol cobert és que la terra va a un costat i a l'altre, i queda un forat. Queda el regueró, com que és un regueró per cama. Vale? Que és el solc i el cavalló del solc. Això és el mateix que faria aquesta, potser? No. Bueno, ara tornarem, perquè si no... Va, bueno, això seria el solc obert. Sí, però per si volen fer el solc obert. Però quan no interessava fer solc obert per a plegar olives. Llavors què feien? Anaven cap allà per un costat de bancal. Sí. I tornaven cap aquí per l'altre. Per l'altre costat. Per l'altre costat de bancal. Traien sol. O el traien al mig. O això. O al mig. Per l'altre costat vol dir a l'altra punta. Si això és el bancal. Sí. Anaven d'aquí cap allà i després el torna per no deixar això que té el sol cobert i després deixar-lo al mig o a començar al mig, com per dir ell. Això és igual. Sí. Perquè un sol cobert al mig també anava bé per a desaigüe. Sí. Vale. Anaven de cara allà. Llavors, si haguessin tornat per aquí, haguessin deixat sol cobert, perquè això
Per això es va inventar la xeruga giratòria. Vale. Vale? Però com no la llava... Com no la llava, allà on és que feien? Pues d'aquí cap allà anàvem per la part dreta, per exemple. I quan pegava la volta cap allà, tornàvem per l'altre costat. Traien per allà. I sempre així, tiraven la terra contra... Claro, i així sempre... I pot ser així, que anirem fent... Claro, sí. quan, com un cargol, pot ser. Claro, quan tornava a passar per aquí del sol, ja tancava el sol que el fer-ne l'altre. Ah, ho entens ara? Sí, sí. Ara sí. Més o menys. Home, sí. Això... Ja vaig aproximar-me. Ara que en tinc una, d'aquestes, sí. Li vaig treure... Clar, de l'altra manera seria... I la faig anar a la motocultor. Guaita tu! I en les rodes de coma, diguéssim, en el motocultor me va estupendo, una vegada me posa al posto... Si estàs fixa, per què tenen una cadeneta ahí? Bueno, això és... No, això és per la rella, home, pel tascó de la rella. Bueno, aquí falten peces, no? Aquí no està tot. Aquí falten peces? No, no, no. Està tot? No, no, està tot, està tot. El que passa és que això està enganxat aquí baix. Sí, sí. I, claro. No, la tragues, és igual. No, no, és que no es pot traure, sinó que agarra el martell. Vale. Això és la punta de la rella que va allà davant. I això, un tasconet allà al costat, el que passa que... El tascó és com una falca, una cunya per a pujar la rella amunt o per a pujar la ratlla. Una pedra i trencada. Sí. Per anar més avall o per anar més avall. I el ferrer, que té la solde. Molt bé. Sí, sí. I que te la files també, a llucir la rella. Jo, quan anava a llaurar el matxo, me'n recordo els anys que hi vaig anar-hi, que sempre em portava dos de xerugues. Perquè en una me'n tenia que entrar a casa, i en les dues a vegades també, però sempre és allò. És igual com aquell que vol poc, i només d'una roda recta, i pinxen dues rodes. I havíeu dit que per fer el que són els sols de les oliveres, convenia aquesta o l'altra? És que això no... Aquesta igual se feia, però donant la volta, anant per un lloc de l'altre. Com ara les dels tractors. Sí. Que també totes tenen una part. Com convenia el sol cobert a les oliveres? A les oliveres sol tancat, home. Tancat. I tancat es feia... No podria matar l'aigua. Tancat, com es feia? Doncs al passar per aquí, llescava i junt girava la terra allà. Molt bé. Tornaves a passar per aquí, la terra girava... Deixa en la giratòria. La giratòria. No. En esta mateix. En esta també. En esta, al passar el sol que va aquí, talla la terra i què fa? La decanta, la deixa caure cap allà. I llavors sí que et queda el sol cobert aquí, veus? Sí. Però llavors, al tornar a vindre per aquí, al tornar a llescar per aquí, ja té cau damunt de l'altre que hi havia. Vale. I ja està. Vale? Bueno. I esta com llaurava, esta alta? Esta també ho deixava pla. Deixava pla, no? Sí. I les orelleres més grans, quina utilitat tenien? També era quan estava tou el terreny, no? Sí. I només per matar l'herba. No, només per això. Anava a dos dítets, de pombària. I esta era també per les oliveres o...? Sí, se feia servir per tot. Ara, estes orelleres eren més, trobo, que fa la vinya. Trobo que per als oliveres solien fer anar més les orelles grans, el planet que hi havia. Perquè la vinya ja ha crescut i llavors interessava no rimar molt el cep. Sí, no sé per què, però... Perquè els ceps hi tocaven en l'animal o tocaven el que fora, s'escaldaven aquest temps. Sí, el que passa és que de xerugues d'aquestes també n'hi havia només d'una pala, d'un braç. D'un braç? També n'hi havia. D'un. Sí. També n'hi havia d'un braç, que podien apoyar-te només en un. Este està afegit. El que segueix la recta és este d'aquí, este de l'esquerra. Este és el que segueix. Sí, sí, sí. Ho veus? Sí. L'altre està afegit per a comoditat, però si no, després també s'anava, en una mà així. Sí. També s'hi anava. Nosaltres la teníem en una mà, però la xerua giratòria. Aquesta giratòria que va més bé. La giratòria, no et cal obrir sort de res, més que arribes al cap, tombe el roc... Allà on es pots anar i tornar pel mateix lloc, perquè la faena que la fa, al girar la pala cap a l'altre costat, sempre llesque, sempre tira la terra cap a una part. Gires, plap, tombes la pala, au, tot en aquella part. Torres a girar... Imagina't. Tomes la pala i tot anés a part. Això d'aquí, que ara ho feres posar a l'altre costat, en un mecanisme que t'aplop, ho feres posar a l'altre costat. En una cadeneta, no? Vale? És això. I entre les eines que feien servir aquí per la plana i les que feien servir allà dalt, hi havia molta diferència? No. Per exemple, entre una... No, no. Home... Entre una xaruga d'aquí o entre una d'altra... Allà dalt sempre em tindrà la giratòria. Allà dalt, com eren terrenos costeruts. No hi ha de dos. Sí, d'una mà, clar, una xerua giratòria. Home, és que la giratòria d'aquí eren dos.
Sí, bueno, però això era per... La que vaig comprar i que després la vaig vendre, quan vam vendre el macho que la vaig vendre... Era d'una. Era de dos, m'apareix. I era giratòria, de les modernes. Qui... No me'n recordo qui la vaig vendre. Qui eren els que feien això? Aquí, per aquests pobles, n'hi havia, no? Per res. Llavors... Aquí de tant... Ferrés o a l'Adrés? O Ferrés, sí. El pare de Germán. El pare de Germán. I no es deien a l'Adrés, també? A l'Adrés? O aquells eren els que ho reparaven? Allà dalt, per allà dalt on estava jo, venien-los a l'Adrés de Xiva. Molt bé. I estos que venien a reparar o a vendre...? A fer-ne de nous. Sí. Sí, de tot, de reparar-ho. I com venien vestits aquella gent? Què portaven? Ui, ara sí que m'apuré. Sí que m'apuré. N'ha vist alguna? Claro, no. Sentia dir a la dreta, normal com s'anava en aquell temps, en la seva brusa, no brusa, armilla, volia dir. Sí. Armilla, el xaleco que diem. Sí, l'armilla, sí. Solien anar molt així. Doncs tu em va arribar a veure algun? El meu iaio tenia molta afició i se ho arreglava ell bastant. Quan se li trencava una cosa, se ho arreglava. Perquè això... Sempre que sí, era de fusta. En el que són los aladres, se podia desmuntar mentre estaven llaurant? Sí. O sigui, que se podia sortir del dental i... Sí, aquí mateix se podia trencar l'orellera. I allà dalt, les orelleres aquestes, ara les hi posaven de fusta. Sí. Allà dalt era més de fusta. Era més de fusta tot. Tot de fusta. Després van sortir els aladres de ferro. Per allà, per col·lectar i pallar, n'hi ha molts de ferro. Mon cunyat mateix encara té pallat en mig tirats. I dic un dia que hi vaig venir a prendre ni un. Que són de Coratxà? Mon cunyat, sí. No serà aquell home que a voltes està allà encara? Sí. Que jo el vaig conèixer, que era... Que me va ensenyar unes fargues. No. És que jo vaig conèixer... No, una farga o un... Unes eines allí, de farga. És que jo vaig conèixer un home que diu que viu... De mel? No, d'això dels ferrers. És un home que viu a la Sénia. Sí, al carrer de Pallerón. No, però si té... No, serà un altre. Ell el que té són caixes d'abella. Ah, i com li diuen? Vicent. Però del Mas de la Mola. I segueix vivint allí o no? No, no, viu a la Sénia. El que passa és que quan hi apareix, doncs va... Ell mira les caixes, va allà a aquell tros, mira els pins, a la millor es lleva quatre rames de per baix... Però hi vivia al Mas de la... Quins masos hi ha allí, al Coratxà? No, doncs allí al Coratxà viure, no sé si... No compta que hi visc. No, però els que n'hi havia. Està al Mas de la Cova, al Mas de Vilalta, al Mas de... al Mas de la Mola, baix al Molí... Aquella altra es conseguia. No, no, que l'he deixat baixar jo, Vicent. I a la Macaret, no el Samacaret. A més, perquè estava aquí damunt del cotxe i havia de posar-hi la mà. I els gràcies que van tindre eren burro. Els seus pares. I llavors, doncs això, mira, allò era el carrer i mos ha sabut el vent de la pera. I ja l'havia de veure. Aquesta toldo era del carro que teníem de macho, el més gros. Què és el toldo? Què és això que està penjat ahí? Això és una tenda. Allò que va en uns arquets dalt del carro. Sí, de quin material està fet això? De lona. Això és com una lona. Però per dins està cosit o... Per dins porta alguna cosa? És que a mi m'han dit que alguns tenien de canya. No. Ah, bueno. Este no. No, no, este no. O això era estolat, l'entoldat. Los aros estos es pa posar-los. Això com se diuen? Los arquets. Los arquets. I això on se ficava? Això se posava per a la barana del carro. Hi ha uns forats a la barana i se col·locaven les puntes. Molt bé, a la barana. I el toldo porta unes corretges també. Aquí es veuen els forats, Vicent. Ara m'arriba allà. Aquí, aquí. Allí. Aquí al carro se veuen els forats. Aquestes corretges on se lligaven? Aquestes corretges se lligaven a la barana del carro. També. Perquè feia esport. Perquè si no, si bufava el vent, el tombava per a un cantó. Clar, perquè això em solia dur quan feia sol. Però si tinguin la ventada d'anant... I si plovia també, eh? Si plovia... Però també portava un... A cada costa del carro també portava com unes... No ho sé. Unes lones també o... Ah, bueno, això és una altra cosa. Estores, estores. Estora, allò és una altra cosa.
Ah, això no té res que veure amb això, no? Ah, no. No, això és una altra cosa. Lo que este de aquí ja no en té. Lo vam deixar un any a les festes.